colpeja amb sol, mar i diversió. Recorden, esta vesprada els esperem en Connexió a partir de les 5:30. I acabem amb música. Esta que sona ara. Bob Andy en concert a nit a l'escenari principal del Rototom Sands Splash a Benicàssim, que se celebra durant tota esta setmana. És un dels vocalistes de reggae més importants de la història. Bob va ser també director artístic de Tuff Gong, la discogràfica fundada per Bob Marley. Després de 2 anys de la seva última actuació, ha tornat a pujar als escenaris davant un públic entregat als ritmes africans. Amb el programa Multiestrella, cada dia més i més clients descobrim